Marga Crespí se retira. La millor nedadora en la història de les Illes Balears deixa l'alta competició amb només 24 anys. Demà explicarà les raons en una roda de premsa a Palma. Bon vespre. Marga Crespí ha dit basta. La mallorquina se retira de l'equip espanyol de natació sincronitzada per motius personals. Per a record i per a la història del nostre esport quedaran la medalla olímpica a Londres, les 10 medalles a campionats del món i les aconseguides als europeus de Budapest, Eindhoven i Berlín. Jo crec que a tothom li passa pel cap, jo segur que també i ho reconec, però ara també tenim una motivació i hem de seguir entrenant i amb ganes. El passat 20 d'agost, Marga Crespí reconeixia davant les càmeres d'IB3 Televisió que havia pensat en la retirada. En aquell moment, però, la mallorquina deia que tenia ganes de seguir competint. Dos mesos després, la nedadora ha canviat d'opinió. En només 24 anys i amb una trajectòria brillant, Crespí anunciarà demà que deixa l'alta competició. Se retira així una de les millors esportistes de les Illes, amb 10 medalles mundialistes, 5 d'elles aconseguides a Barcelona l'any 2013, i amb una medalla de bronze en els Jocs Olímpics de Londres, han convertit a Marga Crespí en un dels referents de la natació sincronitzada, una medalla olímpica per equips que feia realitat el somni de la mallorquina. Que ha estat un any dur i que realment l'esforç està com tot concentrat aquí de dins. Em van penjar, estava superemocionada, vaig mirar cap a la grada i dedicar-li a tota la meva família. Però no tot han estat bons moments. Una lesió a la cadera obligava Marga Crespí a passar pel quiròfan el setembre del 2013, un contratemps que aturava en sec la seva carrera. Per davant li esperava una llarga recuperació. Això i l'arribada d'Ester Jaumà en el càrrec de seleccionadora nacional la van deixar fora del duo. Un cop dur per la mallorquina. Tot i que la intervenció va anar molt bé i la recuperació també, doncs ara mateix no està al 100% com per posar-se a nedar totes les rutines que va fer l'any passat. El duo està difícil precisament per això, perquè no podem forçar la màquina, la seva cadera està recuperant-se i si apretem massa i li demanem la demanda que li vam fer l'any passat, podem tirar enrere tot el treball que s'ha fet durant aquests mesos. Sí que me trobo en moments més sobrecarregada que en altres, i evidentment se nota, però me noto que em veguem més, que he entrat a l'equip, l'he agafat bastant ràpid el fil, després de 6 mesos sense entrenar, amb la qual jo estic contenta, però potser no és suficient per el que me demanen, però evidentment ens entreno cada dia per poder superar-me. La darrera competició en què ha pres part Marga Crespí és l'Europeu de Berlín. El resultat, dues medalles. Amb la retirada de Marga Crespí, les Illes Balears perden la seva sirena.